Bé, doncs com per arrencar l'acte, simplement fer un repàs una mica pel que considerem que està passant últimament. I és evident que hi ha moviments d'extrema dreta avançant arreu, que estan aprofitant-se, bé, que estan, ho veiem totes, estan generant atacs a les persones més vulnerables o als col·lectius minoritaris, diguem-ne, o que s'aparten en definitiva del que és un home blanc, burgès i adinerat. I sabem que això ho estan fent, ho estan utilitzant per aconseguir vots. Després de la crisi que vam passar s'han cronificat les conseqüències de la mateixa i tenim els rics més rics, els pobres més pobres, i d'entre els pobres hi ha un gruix de la població que està en situació d'extrema vulnerabilitat i de pobresa. I sabem també que fan servir això enfrontant els penúltims contra els últims. És un element que més a més també es viu a les ciutats, en part perquè també és on hi ha més població i per tant és on es pateix amb més força sovint elements com l'atur, la falta de feina, el debilitament de l'estat del benestar, però també són les ciutats des d'on es poden treballar per aconseguir, igual que es garanteixen les condicions bàsiques per molta gent que ha patit les retallades, doncs també és un lloc des d'on conquerir aquests drets en contra d'aquesta regressió que estem vivint i que a més doncs, a l'estat espanyol també hem vist que en l'últim període, si bé sempre hem patit repressió tant com per activistes i per ja ho coneixem últimament, això ha incrementat molt amb la llibertat d'expressió i amb el fet que estem vivint ara precisament doncs, un judici sobre cap a uns presos polítics que òbviament ha marcat molt l'agenda. Llavors, per començar amb aquesta conversa, volia demanar-li a l'Arcadi, no centrant-nos tant en Barcelona, sinó més en general, tenint en compte que l'any passat es van celebrar els 70 anys de la Declaració Universal de Drets Humans per part de Nacions Unides, doncs què creus que avui podria, si creus que avui es podria tornar a aprovar una declaració com aquella i si estem millor o estem pitjor que en aquell moment? Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per convidar-me. Hem començat eufòrics i espero que també ho acabarem. I en tot cas, com que tenim un temps limitat, parlaré directament de la qüestió que m'heu formulat. Efectivament, el 10 de desembre de l'any passat varen commemorar el 70 aniversari d'aquesta Declaració Universal dels Drets Humans i ara, podent fer un balanç ja una mica llarg, penso que la podem analitzar fins i tot críticament. Quina crítica hi faria jo? En primer lloc, que és una declaració 100% occidentalitzada. Tinc la impressió que de la manera en què es va redactar en aquell moment, potser no podia ser d'altra forma, però allò que podrien dir els imperis colonials marcaven el pensament de l'època, hi ha molt poc pensament asiàtic, hi ha nul pensament africà, una mica de pensament llatinoamericà i pensament... Ara sí? Abans no em sentia? Bé. Doncs perdoneu, deia que és una declaració gairebé 100% occidentalitzada. Però a més, per l'època en què es va formular, us donareu compte que és una declaració en què li falten moltes coses. Els experts diuen que hi ha la primera generació de drets humans, drets civils i polítics, que hi ha una segona generació, drets econòmics, socials i culturals, i que hi ha una tercera generació que en la declaració no apareix, perquè eren drets que en aquell moment encara no s'havien formulat. Jo diria que un de fonamental seria, per exemple, els drets de caràcter ambiental, podrien ser els drets que deriven de les biotecnologies i que cada vegada s'expandiran més, els drets que deriven de les tecnologies de la comunicació, totes aquestes qüestions no hi estan incloses. Per tant, es va fer el que es va poder, però amb uns buits considerables. Seria possible refer-la? La meva impressió és que no. Aquell moment hi havia una certa mentalitat de dir no volem mai més guerra, hem acabat la Segona Guerra Mundial, això es diu sempre que acaba la guerra, els 4 dies es comença a presentar la següent, a preparar la següent, però tanmateix es volia buscar un període de pau. Ara, en aquest moment, jo crec que hi ha distanciaments suficients com per fer-ho difícil. Penseu que amb les Nacions Unides, durant aquests 70 anys, no hem aconseguit una cosa tan fonamental com, per exemple, treure'ls el dret de veto en les 5 grans potències, que són les triomfadores de la Guerra Mundial, ni tan sols són les més importants en aquest moment, però en canvi no els hi han de dir. Per tant, jo crec que és difícil pensar que una nova declaració podria sortir, tot i que és necessari i és urgent fer-la.
però no hi és. En quant a la segona qüestió, per no esgotar més els minuts que m'heu atorgat, quines coses han millorat, quines coses han pitjorat? Això podríeu fer tres sessions seguides, però diguem-ne alguna qüestió. Si mirem la qüestió dels drets polítics i civils, jo diria que alguna cosa teòricament ha millorat. Cada any miro els informes que s'elaboren, per exemple, des d'Amnistia Internacional, sobre l'evolució de la pena de mort al món. I és evident que les penes de mort decretades i executades, entre parèntesis, una pena de mort sempre és un assassinat, les penes de mort decretades i executades disminueixen quantitativament. Però atenció, hi ha una cosa que potser és pitjor. Disminueixen les penes de mort, però en canvi augmenten allò que en diem la pena de mort, l'execució extrajudicial. Hi ha gent a la que directament la policia l'executa perquè l'ha trobat pel carrer, ha perseguit allò que diu un delinqüent i ha quedat executat sense que en realitat hi hagi hagut ni tan sols un judici previ. Una altra possible millora quina seria? Doncs ja en el terreny dels drets socials, no, perdó, encara en els drets civils, jo diria que, per exemple, tot aquest moviment LGTBI no era ni previsible fa 70 anys i són drets que s'han anat conquerint de mica en mica, amb moltes dificultats, amb molt patiment per part de la gent, però que relativament ha anat progressant. Des del punt de vista dels drets socials, si mirem estadísticament, no individualment, perquè individualment hi ha molta gent que pateix, veurem que hi ha grans xifres pel que es refereix a la fam, grans xifres pel que es refereix a la salut, pel que es refereix a l'educació, que han anat millorant. Per això us veiem tots. Quines serien les qüestions més negatives que jo trobaria en aquest moment? Doncs n'hi ha bastantes. Una d'importantíssima, que ha crescut enormement, enormement, el diferencial de renda entre els més rics i els més pobres del planeta. Però enormement. Penseu que Oxfam Intermón ens va publicar el passat mes de febrer unes xifres esfereïdores. Les 26 persones més riques del planeta tenen uns ingressos equivalents a la meitat de la humanitat. Que us quedi clar, 26 persones tenen uns ingressos equivalents a la meitat de la humanitat. Això genera uns diferencials insostenibles, enormes, grans. Jo recordo que abans de començar la revolució industrial es deia que el diferencial més gran entre la renda d'un país pobre i d'un país ric podia ser d'un a dos i mig. Ara estem a més de 100, el qual vol dir que les diferències han augmentat. Quin altre problema hi ha hagut? Un que no es podia plantejar en aquell moment, de cap manera, i que ara està a l'hora del dia, que és la destrucció planetària. Penseu com, de mica en mica, ens anem posant frens i estem posant dificultats en aquells que vindran darrere nostre. Dificultats en contaminació, dificultats en l'escalfament global, dificultats en l'esgotament dels recursos, una sèrie de qüestions que van de mal en pitjor. Sembla que no ens en donem compte i que la nostra consciència no millora. Què més ha empitjorat? Doncs aquesta dosi d'armamentisme, de militarització, que constantment ens està envaint a tot arreu. Segons estimacions de Nacions Unides, amb el que prepara aquest món cada any preparant la guerra, allò que es diu la maquinària de guerra, amb aquella quantitat resoldria manualment 36 vegades el tema de la fam en el món. I en canvi diem que volem salvar vides humanes muntant exèrcits i el que aconseguim és que 36 vegades no s'elimini la fam. És una altra qüestió terrible. Què més hi ha? Ja acabo perquè els minuts s'esgoten. Una democràcia que tots sabem que és molt feble. Una democràcia cada vegada pitjor. Estem a les portes, com sabeu vosaltres, encara que estem fent un acte municipal, estem a les portes de les eleccions europees. Quin Parlament escollirem? No ho sé, això ho sabrem diumenge de la setmana entrant. Però quin poder tindrà aquest Parlament Europeu? Poquíssim, poquíssim. Resulta que la major part d'actuacions que es fan a la Unió Europea venen determinades pel Consell de Ministres, és a dir, pels governs, pels pobles i pels parlaments, gairebé res de res. Jo faig un acudit, que em penso que no és massa propi de dir-lo, però ja que estem en confiança ho diré, que el Parlament Europeu és allò que més s'assembla al pito d'un sereno. Perquè, certament, doncs, teòricament té moltes possibilitats, però a la pràctica, excepte la llei de pressupostos i algunes esmenes, algunes normes comunitàries, no té cap poder. La democràcia és feble. I dues últimes coses. No cal que en parli perquè tothom ho coneix. La informació empitjora. No és només qüestió d'aquestes fake news que estan a tot de modes, és qüestió que els mitjans, per principi, o ens enganyen o ens distreuen. Però, sens dubte, no ens informen. Els grans,
hi ha altres mitjans que ho poden fer. I hem perdut una mica la capacitat d'analitzar la situació. I per últim, també hi ha una cosa que a mi em preocupa. Suposo que d'aquí uns anys serà pitjor, però jo no hi seré. Que és el control social que representen aquestes maleïdes maquinetes digitals que portem a la butxaca. Ho saben tot de nosaltres, tot, absolutament tot, i prenen la nostra llibertat. Acabaré amb una anècdota aquesta primera intervenció. Jo tinc un bon amic, que és, és moltes coses, però en aquest cas el que m'importa dir és que és oncle de la seva neboda, per descomptat. La seva neboda es va casar amb un nord-americà, va adquirir la nacionalitat nord-americana. Se'n van acudir als Estats Units i es va posar a treballar en una empresa nord-americana. Al cap d'un temps, ella va adquirir la nacionalitat americana per casament, tenia tots els drets civils i l'administració pública americana va convocar el que tindríem unes oposicions. La noia s'hi va presentar i també ho va fer, que va guanyar la primera plaça d'aquella convocatòria. Li van dir, vagi-se'n tranquil a casa seva, d'aquí un temps, quan queda la primera plaça buida, doncs ja l'avisarem. Al cap d'un temps la van avisar i li van dir, escolti, ja ha quedat una plaça buida, però em sap greu comunicar-li que no és per vostè, és pel número 2 d'aquesta convocatòria. Ella va dir, home, i van dir que era el número 1, diu sí, però no pot ser. I per què? Ah, diu, és un tema molt delicat, no li podem explicar. La noia no va quedar contenta, se'n va anar a un grup d'advocats que intentessin resoldre-li el tema i fa relativament pocs anys, deu fer 4 o 5 anys, aquesta noia va rebre la resposta del grup d'advocats. Ella no podia ser funcionària de l'administració americana perquè, mira per on, el seu oncle, que és el meu amic, fa 55 anys havia estat empresonat per antifranquista. Així van les coses. I això li va passar fa 5 anys. Encara no corrien tant les xarxes socials com ara. I això és la manca de llibertat que tenim. Ho deixo aquí com a carrer. Vale. Després d'aquesta anècdota i del context general, ens aterrem més cap a Barcelona i aprofitem per preguntar-li al Jaume, ja que ha estat recentment el 8è aniversari del 15M, que va ser un bon antídot contra el que podia haver estat en aquell moment, i ara estem en un cicle diferent, doncs quin balanç fas d'aquests 4 anys de mandat? Què creus que s'ha aconseguit i com s'ha combatut des de l'Ajuntament l'extrema dreta? Primer de tot, dir-vos que fa molta impressió veure tota la sala plena. És una pena que no estiguem a la plaça de la Vila, perquè nosaltres venim de les places i ens agrada tornar a les places. I aquesta plaça, antigament anomenada Virreina, ha sigut bressol precisament de moltes lluites i de moltes resistències, no? Com la revolta de les Quintes. I és de les places on va néixer el 15M. És de les places d'aquesta ciutat on es va produir la mobilització més gran d'Europa amb el no a la guerra, amb les marees ciutadanes, amb les vagues generals, amb un moviment que va ser punta de llança, que va ser vanguarda a tot l'estat com la PA. Són tots aquests moviments, aquestes lluites de les que ens sentim hereus, també la de la gent que va sortir per defensar el dret a decidir en una de les mobilitzacions més grans de la història per defensar les nostres institucions d'autogovern. Nosaltres ens sentim fills i filles d'aquestes lluites, és el nostre llegat. I és gràcies a aquestes lluites que avui estem aquí. És gràcies a activistes com l'Arcadi, com la Sònia, com l'Ada, que hem aconseguit tot el que hem aconseguit. Jo, l'Arcadi i la Sònia, vaig conèixer-los, l'Arcadi el coneixia d'abans, però vam coincidir en un projecte col·lectiu que es deia Procés Constituent i que volia precisament discutir, redefinir les regles del joc, les regles del joc que aquells que s'anomenen constitucionalistes havien trencat per dalt. I en bona mesura a Barcelona hem impulsat reformes que tenen un caràcter constituent, que han canviat les regles del joc, no? Evidentment queda molt per fer, però hem aconseguit canviar les regles del joc amb turisme, amb habitatge i tantes altres matèries, no? I això és un dels principals antídots contra l'extrema dreta, contra el creixement de l'extrema dreta. I estem segurs que les properes eleccions a Barcelona ho posaran de manifest. L'extrema dreta bàsicament s'alimenta del malestar, s'alimenta de la impotència, de la por.
perquè la por és un sentiment que és molt contagiós, és un sentiment conservador, un sentiment paralitzant que aïlla la gent, és un sentiment que fa la gent desconfiada amb els seus veïns, amb les seves veïnes, i de fet la por porta associada molts cops el racisme, la xenofòbia, l'odi, aquest sentiment de rebuig cap a les persones dels col·lectius vulnerables. I de fet, la por és un sentiment que és molt útil per a aquells que impulsen polítiques de retallades, polítiques d'austeritat. És l'altra cara de la moneda. Les polítiques de l'austeritat són les que han generat la por. Aquesta por com a càncer que s'ha estès per tot el continent europeu, la por a quedar-se sense feina, la por a quedar-se sense futur de la nostra gent gran, les pensions, la por a perdre la casa mentre eren salvats els bancs a canvi de res. És aquest sentiment el que d'alguna forma vam combatre en els carrers quan ens vam organitzar amb nosaltres, amb molta altra gent, i vam demostrar que sí que es pot, que quan la gent surt al carrer, quan la gent diu que ja n'hi ha prou, que no volem ser mercaderia en mans dels banquers i dels polítics i volem reclamar la nostra dignitat, que ens respectin, i quan la gent s'organitza en els llocs de treball, a la universitat, en els carrers, el canvi és possible. I això va ser el que en el seu moment també ens va portar a nosaltres a plantejar-nos fer el pas a les institucions, perquè creiem que no era suficient emparar desallotjaments. Era important, però calia fer un pas més, precisament perquè estàvem en una situació d'excepcionalitat, una excepció de crisi, i també perquè si no ho fèiem nosaltres, aquest espai l'ocupaven les forces reaccionàries, l'extrema dreta, i ho sabem perquè és el que estava passant a Europa. I en certa mesura, el fet de que sortíssim candidatures com les nostres, candidatures municipalistes, que vam començar nosaltres aquí a Barcelona i després vam aconseguir que es convertís en una marea, en una autèntica onada de revolució democràtica que arribés a altres ciutats, era precisament per això, per barrar el pas a les forces reaccionàries, a les forces de l'extrema dreta, i per evitar el que estava passant a Europa, que és que amb aquestes polítiques de la por la gent acabés apuntant, com deia la Sònia, als de baix, als sectors més vulnerables, els diferents, els nouvinguts, la guerra dels pobres contra els pobres, de l'últim contra el penúltim, que és una estratègia molt útil per desviar l'atenció i no mirar cap a qui té les responsabilitats de la crisi que vam viure, que són els poders econòmics, que són les nostres èlits, aquests lobbies que defensa el senyor Valls, és tots els bancs que van rescatar, els del PSOE, perquè mentre nosaltres estàvem al carrer, la cúpula, no els militants ni els votants, però la cúpula del PSOE estava tancada en un despatx amb el Partit Popular aprovant una reforma de l'article 135 de la Constitució que sotmetia els nostres drets als interessos bancaris. I és allò que se'n va dir la deutocràcia. I allà és on estaven ells. Per això no ens ha d'estranyar quan sentim aquesta setmana a una alcaldessa del Partit Socialista atiant l'odi a Rubí. Vergonya dels alcaldes del PSC que intenten atiar l'odi cap als emigrants, vergonya del govern del Partit Socialista, el govern de Pedro Sánchez, que ha tingut segrestat el vaixell d'Open Arms al port de Barcelona mentre s'estan morint les persones al Mediterrani. Això és el Partit Socialista. I un dels problemes també de l'extrema dreta és que l'extrema dreta ha aconseguit canviar el marc mental, el marc de joc. I no és tant, el problema no és tant l'extrema dreta en si mateixa, sinó que ha aconseguit convertir-se en el director d'orquestra, no només de les dretes, sinó també en bona mesura de les esquerres. Ho vam veure a Barcelona amb el problema dels top mantes, com fins i tot Esquerra Republicana en certs moments abonava el discurs populista, del populisme punitiu, i on plantejava només solucions de caràcter policial i punitiu, quan darrere hi ha un problema social. Per tant, el problema de l'extrema dreta, nosaltres ho hem dit en moltes ocasions, és aquesta capacitat d'atracció als altres actors. I una altra de les qüestions, i vaig acabant, important en aquest sentit, és que normalment quan ens treuen els drets socials també ens acostumen a treure els drets per reclamar que ens tornin els drets socials. És a dir, es criminalitza la protesta. Per què?
Perquè una societat d'individus aïllats, una societat passiva, una societat on imperi la por, l'imperi de la por, s'alimenta precisament de la nostra passivitat. Perquè una societat que es mobilitza és una societat que defensa els seus drets. Per això ens volen silenciats, ens volen impotents, ens volen amordassats, i per això van aprovar en el seu moment reformes vergonyoses com les del Codi Penal, reformes vergonyoses com la Llei de Seguretat Ciutadana, la Llei Mordassa, perquè volien que tornéssim a casa nostra, no? Perquè vam trencar un dels fonaments del règim del 78, que és la por, quan vam sortir al carrer i vam convertir tot allò en indignació. I aquesta és una de les coses que hem fet a l'Ajuntament de Barcelona, portar amb modèstia l'esperit del 15M i de PA a les institucions. Què feia la PA? A la PA la gent li deia: aquest problema que diuen que és teu no és un problema teu, és un problema col·lectiu. Les responsabilitats són responsabilitats col·lectives i per tant la solució ha de ser una solució col·lectiva, i per això la PA va ajudar la gent a crear espais d'ajuda mútua, de solidaritat, i els va empoderar. Nosaltres el que hem fet des de l'Ajuntament de Barcelona precisament és acompanyar els processos d'empoderament ciutadà amb polítiques comunitàries, que ara no us explicaré perquè seria molt llarg, però que sí que té a veure amb això, amb fer barri, amb fer teixit associatiu, amb treure la gent de l'aïllament, que és el que feia la PA. I això vol dir, per exemple, un equipament de proximitat, convertir-lo en un equipament on els usuaris d'aquell equipament, doncs nosaltres els estimulem a vincular-se entre ells, perquè el que deia abans, la por trenca afectes, trenca vincles. Acabo amb una última proposta, mesura. Quan abans de Sònia parlava de l'extrema dreta, crec que la millor forma per combatre l'extrema dreta és precisament treballar en polítiques de cohesió social, de redistribució de la riquesa. Per això el fet de que siguem la institució que ha fet més inversió social va en aquesta línia, i també en polítiques de participació activa, perquè en aquests 40 anys a Barcelona només hi ha hagut una consulta i plena d'irregularitats. Nosaltres hem aprovat un reglament de participació, i a partir del proper any es faran multiconsultes. La ciutadania podrà respondre i preguntar-se a si mateixa quines són les qüestions, les polítiques que volen que el seu ajuntament impulsi. I això és trencar amb la partitocràcia. I això és precisament aconseguir a ciutadania activa, a la ciutadania crítica, a la ciutadania mobilitzada, que és un dels principals antídots contra l'extrema dreta i contra el feixisme. Moltes gràcies. Bé, doncs ara, i passant a aquesta part com més de llibertats i de l'estat espanyol que comentàvem abans, i aprofitant que enviem el Jaume al Congrés, no? Voldria preguntar-li doncs dues coses. Una és com es pot ajudar a revertir la repressió des del Congrés i si es pot aconseguir la llibertat dels presos polítics, i què es pot fer des d'un ajuntament per protegir la repressió de, per exemple, de persones vinculades al tema del franquisme. Abans de respondre a la pregunta, sí que m'agradaria agafar el fil del que deia l'Arcadi quan parlava de quelcom que jo havia també començat en l'anterior intervenció, d'aquest llegat de lluites que formen part del nostre ADN, i ell parlava de la importància de la desobediència civil, que és una qüestió que ara parlaves dels presos, preguntaves sobre els presos polítics, i jo l'altre dia quan vaig anar al Suprem vaig explicar amb major o menor fortuna, perquè el magistrat m'interrompia constantment, però que alguna idea li vaig dir, i precisament tenia que veure amb això, amb aquesta tradició que forma part de la nostra identitat i que és un tret molt, molt diferencial, no? dels catalans i de Barcelona en concret. I li explicava que el fet de que hi haguessin més de 2 milions de persones defensant les escoles, doncs tenia que veure amb aquesta concepció, i tenia que veure amb el que havia fet la PA també, perquè és la PA la que comença posant al centre del debat la importància de la desobediència civil, i sobretot persones com l'Ada, que ens van recordar que els drets no són mai regals caiguts del cel, sinó que els drets són producte de la gent que s'organitza, que els defensa i que molts cops els exerceix, no? I precisament li senyalava al magistrat, no? L'equivalència
de lo que representava més de 2 milions de persones a Catalunya, que podria ser a nivell de l'estat espanyol 20 milions de persones, quasi la meitat de la gent va sortir a defensar les escoles, no? I jo crec que el cicle polític que s'obre amb les victòries de les candidatures municipalistes obre una finestra d'oportunitat per connectar la lluita democràtica amb aquestes lluites antirepressives. I per això Barcelona és l'única gran ciutat d'Europa que té una alcaldessa dona d'origen humil que prové d'aquestes lluites. I crec que hem d'estar molt orgullosos de ser una ciutat que Europa tothom mira amb admiració. Que Europa tothom mira amb admiració perquè no sol ser habitual que una persona que va ser coneguda per molta gent dient veritats com a punys al Congrés o parant desallotjaments guanyés l'Ajuntament de Barcelona, ho diu la rumba, no? Aquells que no guanyaven mai van guanyar per primer cop a les eleccions municipals a l'Ajuntament de Barcelona i van desafiar les enquestes. David contra Goliat, és la prova que a vegades la gent que ve dels moviments socials, la gent que té pocs recursos, que no li demana diners als bancs, pot guanyar les eleccions, no? I tornant al que tu em preguntaves, que m'he desviat lleugerament, a l'Ajuntament de Barcelona, una de les primeres coses que vam veure quan vam arribar és que teníem un ajuntament que era molt fort amb els dèbils i molt dèbil amb els forts. I nosaltres vam començar a canviar aquesta lògica. Vam deixar de multar els captaires i vam començar a multar, per exemple, els grans bancs, els grans fons d'inversió que assetjaven els nostres veïns i les nostres veïnes. Els vam posar multes milionàries per acumular pisos buits. Vam posar multes milionàries a les elèctriques que tallaven la llum i l'aigua als nostres veïns i les nostres veïnes. Vam crear una empresa precisament per desconnectar-nos d'aquestes empreses. Hem aconseguit lluitar contra el frau fiscal com ningú abans ho havia aconseguit. Les constructores, les grans superfícies que no pagaven els impostos, els hem fet pagar els impostos. Hem canviat les regles del joc pels promotors immobiliaris amb l'obligació del 30% d'habitatge social. És a dir, hem posat l'Ajuntament al servei de la ciutadania, de les classes més vulnerables i hem plantat cara als grans lobbies i als grans poders econòmics. I això també ha tingut una traducció en quant a una línia concreta que amb el Marc hem impulsat des de la tinença, que és el litigi estratègic. Quan vam arribar teníem un ajuntament que exercia l'acusació contra els activistes, contra els vaguistes. Quan vam arribar hi havia dos vaguistes que s'arriscaven a 6 anys de presó per haver mogut un container en el context, els acusaven, no vol dir que ho fessin, els acusaven d'això, en el context de la vaga general. I mentre aplicaven aquest dret de l'enemic contra la dissidència, contra els opositors polítics, en canvi, teníem un ajuntament que aplicava un dret penal de l'amic i que s'abstenia d'intervenir contra els excessos dels forts, contra els crims de coll alt. Per exemple, una de les coses que ens va sorprendre és l'Ajuntament de Barcelona mirant una altra banda amb un cas de corrupció tan gran com el del 3% i el cas Palau. La Diputació, de fet, quan va governar Esquerra Republicana amb l'antiga Convergència, en allò que es deia Junts pel Sí, una de les primeres decisions va ser retirar l'acusació contra Convergència i Unió pel cas del 3%. I nosaltres vam fer aquesta batalla de tornar a exercir l'acusació des del Consorci del Palau de la Música. Suposo que us en recordareu. I això és una de les mostres de la forma de tractar diferent a uns i als altres, no? També vam començar a personar-nos en les causes on s'havien comès delictes contra la gent vulnerable de la nostra ciutat, contra els crims de discriminació per la LGTB-fòbia. Una de les coses que també vam fer per lluitar contra la impunitat dels crims de la LGTB-fòbia és lluitar contra la impunitat dels crims del passat, d'aquells jutges que empresonaven a la gent per la seva orientació sexual, i això té a veure amb el que em preguntaves sobre els crims del franquisme. Hem fet més nosaltres, en aquests anys de govern des de l'Ajuntament de Barcelona, que en els 40 anys precedents han fet els socialistes, han fet Convergència, ho ha fet Esquerra Republicana.
o altres partits. Esquerra Republicana no ha fet allà on governa ni la meitat ni una quarta part del que hem fet nosaltres. Una de les primeres coses que vam fer quan vam arribar a l'Ajuntament de Barcelona, a part de fer aquesta batalla del CIE, que deia l'Ada, que era un dels forats foscos, un dels forats de no dret que volíem acabar amb ell, era, i això ho recordareu tots els que sou de Gràcia, que abans heu dit que molts éreu de Gràcia, la llibreria neonazi a Europa. L'hem tancat. Ens deien que no era possible, quan era un moviment social, i quan ho reclamaven ens deien no és possible, no és possible fer-ho. I va fer falta que entréssim nosaltres i la tanquéssim. I ha fet falta que entréssim nosaltres i en el final de mandat tanquéssim un local que estava a Montjuïc, on els nostàlgics del franquisme feien misses d'exaltació al franquisme. Vergonya que hagin hagut de passar 40 anys perquè acabéssim nosaltres amb aquestes misses que es feien interrompudament des del 1939, a la muntanya de Montjuïc, on va ser afusellat Lluís Companys, Ferrer i Guàrdia, i on està enterrat Escarso o Durruti. Vergonya que hem hagut d'arribar nosaltres per trencar aquesta complicitat que hi havia amb el franquisme de l'Ajuntament de Barcelona. Hem hagut de trencar la línia de continuïtat amb la dictadura. I hem creat, per exemple, un reglament que escolti a tots els represaliats del franquisme. Ens diuen, no, però això fa molt temps, ja ha passat molts anys. No és veritat, no és veritat. Estan vius, molts d'ells. Que li diguin a les germanes de Salvador Seguí que estan vives i que reclamen justícia i reparació des de fa molts anys. I nosaltres hem creat un reglament per escoltar-los per primer cop, perquè puguin aportar proves d'aquests crims, perquè es puguin investigar, perquè puguem reconèixer-los la condició de represaliats dels crims del tardofranquisme. Això no s'ha fet enlloc, a cap ajuntament de l'Estat. S'ha fet el que hem fet nosaltres. Ens hem personat en la causa dels bombardejos feixistes italians, ens hem personat en la causa d'Argentina. Sabeu què ens deia Convergència quan ho reclamaven quan era en moviment amb el tema dels bombardejos? Deien que no volien, ho deia el senyor Trias, perquè no volia afectar les relacions diplomàtiques amb Itàlia. Vergonya que digués això per impedir defensar els drets dels nostres veïns i les nostres veïnes. I ens hem personat amb totes aquestes causes i hem tret tots els reconeixements als capitostes, als prohoms del franquisme, i hem anul·lat els expedients de depuració dels funcionaris republicans, i hem fet coses que semblaven inimaginables abans, com de, en aquest àmbit concret. Però hi ha molts altres àmbits, no?, que tenen a veure amb la recuperació de les memòries en plural que havien sigut invisibilitzades en la nostra ciutat, la memòria anarquista, la memòria feminista, i hem recuperat davant de la desmemòria la memòria republicana. I davant del masclisme, com deia l'Ada, hem creat una regidoria que ha posat en el centre les polítiques del feminisme. I en relació als presos, i acabo amb aquesta idea, és veritat que nosaltres hem fet moltes coses des de l'Ajuntament de Barcelona, més, encara que no teníem competències, però no eren de la nostra incumbència, com el tema del refugi, no?, que hem creat una ciutat refugi, però també, com us deia, tot això que hem fet per protegir a les víctimes i els represaliats del franquisme ho hauria d'haver fet l'Estat espanyol, i és davant de la passivitat de l'Estat espanyol amb els incompliments de lo que són els mandats dels mandats europeus, dels convenis europeus de drets humans, nosaltres ens veiem obligats, no només moralment, políticament, sinó també legalment, a fer un pas al front i prendre la iniciativa per una qüestió d'imperatiu moral, no? I això ho hem fet en molts àmbits, no? En molts àmbits que com deia, no són estrictament de les nostres competències. En el Congrés, una de les qüestions que volem portar és precisament el que deia abans a l'anterior pregunta, que és la derogació d'aquelles reformes que van servir per amordaçar-nos quan es vam sortir al carrer. Tant les reformes del Codi Penal, que per exemple creaven el delicte dels piquets, els piquets de les vagues, o com per exemple les reformes que permeten perseguir els tuitaires, els rapers, els còmics que fan acudits, tota aquella gent dissident que, per exemple, critica la monarquia. Tenim un raper que està a Bèlgica exiliat perquè tenim un article vergonyós que nosaltres volem derogar,
I volem derogar tot això, tot aquest paquet de mesures lliberticides, de dret penal de l'enemic, de populisme punitiu, igual que també volem derogar la via administrativa d'aquesta cara repressiva, que és la llei de seguretat ciutadana, la llei Mordassa, que, com deia, es va concebre per intentar impedir que la gent defensés els drets socials que els estaven traient. Però, per últim, una de les propostes que també volem portar al Congrés de Diputats, si fa falta, és precisament una modificació del Codi Penal del delicte de rebel·lió i de sedició. Per què? Perquè s'està fent interpretacions molt arbitràries d'aquests delictes, i això no només afecta a les persones que estan a la presó, els presos polítics, ens afecta a tots. Per exemple, a la PA, la interpretació que s'està fent del delicte de sedició permetria aplicar-li el delicte de sedició a la PA. I per tant, per vetar aquestes interpretacions, per deixar clar que no és això el que volia el legislador, és a dir, el Congrés, quan va aprovar el Codi Penal, plantejarem la possibilitat de que el Congrés torni a dir què és el que és el delicte de sedició i el delicte de rebel·lió. Us en recordeu amb els insumisos, això ja va passar. Amb els insumisos, quan es va despenalitzar la insumissió, es va aplicar retroactivament perquè era una norma més favorable per ells, i això va permetre que molts insumisos que estaven a la presó poguessin quedar en llibertat. Si finalment hi ha una sentència condemnatòria, esperem que no, però si hi és, per un d'aquests delictes, i per tant s'haurà fet un ús barroer, un ús que no és el que tenien els diputats i les diputades quan van aprovar aquest delicte en el CAP, quan en la reforma del Codi Penal, nosaltres el que farem és portar una reforma del Codi Penal, i ho vam dir en campanya electoral, per aconseguir la llibertat dels presos polítics. Bé, l'última pregunta parlada, i si vols afegir alguna cosa més de tot el que ha anat sortint, òbviament, és el teu, la que siéntete libre de ello, seria la que apuntàvem abans sobre, a banda del tema dels presos, dels exiliats, la majoria de repressió es va exercir l'1 d'octubre sobre la població. Llavors, si ens poguessis explicar què s'ha fet des de l'Ajuntament amb tota aquesta acció desproporcionada policial que hi va haver, doncs estaria bé per tancar. Doncs bé, per enllaçar amb el que deia el Jaume, no? Jo crec que és una molt bona notícia, no només per Barcelona, sinó per Catalunya, i també crec que per Espanya, per l'Espanya plurinacional, que haguem aconseguit que efectivament el Jaume Asens i el Gerardo Pisarello i tota la candidatura d'En Comú Podem, però concretament el Jaume i el Gerardo, que tenen ADN municipalista, que són republicans militants i que són juristes experts en drets humans, crec que tindran un paper molt important en aquesta legislatura que comença per obrir efectivament una nova etapa de diàleg real, no de parador, d'un diàleg real que realment escolti a Catalunya i que permeti la desjudicialització de la política, no? perquè efectivament la judicialització política, la repressió als presos polítics és un problema de tots els demòcrates, no? I això té a veure amb el que em preguntaves de l'1 d'octubre, no? Més enllà del debat de la independència, nosaltres sempre hem volgut deixar molt clar que abans que res som demòcrates i que per tant no pot formar part de la lluita partidista ni de les negociacions la defensa dels drets humans. I aquí ens hem de trobar, els demòcrates, i especialment m'agradaria pensar que els partits progressistes i d'esquerres, no? Nosaltres, si fem aquesta distinció, s'entén perfectament, no? Nosaltres amb els partits independentistes hem pogut tenir diferències molt importants, per exemple amb la declaració unilateral d'independència, doncs, som molt crítics, però és una crítica política que volem discutir políticament i que volem que es resolgui a les urnes, no? Clar, d'alguna manera l'Estat amb aquesta repressió salvatge, no? Que desfermada, que s'ha exercit amb el que hem viscut de judicialització, de presons, de càrregues de l'1 d'octubre, per una banda fa una vulneració de drets fonamentals que avui afecta independentistes però que en el passat recent ha afectat anarquistes i nosaltres ho hem denunciat igualment, a diferència d'altres que ara denuncien però abans no denunciaven. Perquè aquí també hem tingut, recordem, càrregues brutals al 15M i eren ordenades per Convergència i Unió. I aquelles també les denunciàvem i tampoc podien quedar amb impunitat. En tot cas, hem de denunciar sempre totes les vulneracions de drets fonamentals i totes les càrregues no justificades, vagin contra qui vagin, no? Perquè
perquè efectivament avui són independentistes, demà pot ser qualsevol altre, i per tant com a demòcrates ens ha d'interpel·lar a tots nosaltres, no? I ha de ser una causa comuna, i això sempre ho hem tingut molt clar. Però no només això, no? Perquè voldria també agafar aquest fil de que deia, no? Les forces d'esquerres en un moment tan difícil com aquest d'excepcionalitat, de judicialització, amb les situacions tan brutals que hem viscut aquests anys a Catalunya, i que hem patit en situacions, no? Hem tingut situacions de tensió i de patiment forts. Doncs precisament davant d'això jo crec que cal més mirada llarga i generosa que mai, no? Jo també us he de dir que ara que estem en campanya electoral i que és una ocasió per rendir comptes, per explicar el que s'ha fet aquests anys, els que volem fer els propers anys, però em sap greu que hi hagin representants de formacions d'esquerres que en un moment tan complicat com aquest encara busquin més la divisió entre les forces d'esquerres, no? Que precisament és el que crec que no ens convé, i per això deia que crec que és molt bona notícia que el Jaume i el Gerardo hagin de tenir aquest paper ara de diàleg i d'inaugurar una nova etapa entre les relacions entre l'Estat i Catalunya. I parlo en concret del senyor Maragall, no? D'Esquerra Republicana, l'Ernest Maragall, que aquests dies cada dia torna a repetir allò de que Ada Colau és ambigua, que no es mulla suficient. I dius, a veure, senyor Maragall d'Esquerra Republicana, Esquerra, com li diria el seu partit que està governant amb Convergència i Unió i que no ha volgut governar amb el govern més popular, més republicà i més d'esquerres que ha tingut aquesta ciutat els darrers 40 anys? Jo això no ho entenc. Però a part d'això, si parlem en concret del tema de la repressió, crec que nosaltres, ambigüitat, tot el contrari. Hem estat ferms en tot moment, sense condicionar mai la nostra fermesa democràtica, mai a cap negociació política. Mai. Mai hem volgut mercadejar i per principis. No només hem estat posicionats, sinó que amb l'1 d'octubre hi hem participat, perquè hem estat a peu de carrer, hem denunciat, hem defensat les escoles, les nostres escoles, que són de tots i totes nosaltres, no són d'un partit o d'un altre. L'1 d'octubre és de la gent, és precisament una de les grans experiències de mobilització democràtica que hem tingut a la ciutat i al país en les darreres dècades. Té un valor importantíssim, la defensa del dret al vot pacífica, democràtica, transversal, que ha reunit a tantíssima diversitat, no?, al voltant de la defensa de drets fonamentals. I precisament jo crec que aquest tresor de mobilització democràtica, el que els partits d'esquerres han de fer és cuidar-lo i cuidar, no?, aquesta capacitat de radicalitat democràtica transversal que va unir a tanta gent diversa i que ens vam trobar a les escoles, famílies, veïns i veïnes, gent de totes les edats, per defensar el dret al vot més enllà del que pensés cadascun de nosaltres sobre la independència. I jo no crec que sigui el paper d'una formació d'esquerres utilitzar una cosa que és patrimoni de tothom que hi va participar, com l'1 d'octubre. No crec que això s'hagi d'utilitzar després per intentar provocar baralles entre partits d'esquerres. Crec que és l'últim que necessita ara mateix aquest país. I al contrari, nosaltres no només no hem estat ambigus, sinó que efectivament, gràcies a la feina del Jaume, del Marc i de molta altra gent, no només hem participat a l'1 d'octubre com tanta altra gent, sinó que quan es van desfermar les càrregues brutals injustificades que van generar més de 300 persones ferides a la nostra ciutat, a diferents escoles, doncs ràpidament vam crear una unitat especial que va donar assessorament psicològic, judicial, a totes les persones agredides. I a més, cosa que mai un ajuntament no havia respost a la repressió d'aquesta manera, però és que més immediatament ens vam personar la causa i resulta que som la institució catalana que més ha actuat contra la impunitat de les càrregues, que ens hem personat, que hem portat endavant conjuntament amb les entitats aquesta acusació, que s'ha aconseguit ja, que hem aconseguit ja la imputació de més de 40 agents de policia. I no només la imputació de 40 agents de policia, sinó que a més hem aconseguit també que el jutge citi a declarar comandaments polítics molt propers a Zoido com a responsables de l'operatiu, perquè volem arribar no només a la responsabilitat dels fets concrets, sinó a l'ordre política que es va donar en aquests fets. Volem arribar fins al final, com a ajuntament democràtic que som i que volem defensar els drets de tots els nostres veïns i veïnes, pensin el que pensin.
I per tant, com us deia, cap lliçó de resposta democràtica i antirepressiva, perquè precisament algunes, com el Jaume, com jo, com l'Arcadi, com la Sònia, fa dècades que ens trobem en els carrers i denunciant qualsevol episodi de repressió i de vulneració de drets fonamentals, i ho seguirem fent, i a més treballarem perquè aquestes mobilitzacions democràtiques siguin efectivament una mobilització que ens permeti avançar en la unitat de les forces progressistes, que ens permeti avançar en la conquesta de drets i en ser una ciutat d'esperança on l'empatia i l'amor guanya l'odi. I per això crec que efectivament no només hem de denunciar la judicialització i la repressió, que ho fem, afecti a qui li afecti, perquè és vulneració de drets de tothom, sinó que també crec que tenim la responsabilitat de destacar el millor que han permès mobilitzacions com la de l'1 d'octubre, igual que va ser també el cas del 15M, i intentar totes les administracions i tots els partits estar a l'alçada, que ningú s'apropiï d'una mobilització popular àmplia i transversal, i que al contrari ens posem al servei d'aquestes mobilitzacions per avançar en drets i en llibertats per tothom, per absolutament tothom. I dit això, sí. Dit això, jo simplement dic que això, que crec que ara comença una nova etapa, que això també crec que és important, no? Que hem passat anys molt durs amb el govern del Partit Popular, especialment ha sigut una època duríssima, que encara no n'hem sortit, la judicialització continua, però estic profundament esperançada, i jo vull acabar així, no? Estic profundament esperançada. Espero que el proper 26 de maig, i us demano que necessitem mobilitzar tot el vot, o sigui, que parleu amb veïnes, veïns, amics, amigues, familiars, gens de feina, perquè necessitem que la gent es vagi a votar el 26 de maig, i no només, com deia, esperem guanyar, sinó treure més suport, perquè volem liderar un govern progressista en aquesta ciutat, no? Em sembla trist que encara hi hagin forces d'esquerres en aquesta ciutat, com el Partit Socialista, que diu que vol pactar amb Ciutadans per fer-nos fora nosaltres. Jo espero que rectifiquin, perquè no crec que això representi el socialisme catalanista, no? De molts socialistes en aquesta ciutat, però també tant de bo que Esquerra Republicana i el senyor Ernest Maragall deixi de parlar de seguir pactant amb la dreta, en aquest cas amb l'antiga Convergència i Unió, i realment es plantegi poder sumar-se a un govern republicà, valent, feminista, com hem estat impulsant aquests 4 anys i volem impulsar 4 anys més. I a més, tindrem a gent com el Jaume, com el Gerardo, que han demostrat la seva integritat, el seu compromís, i que per sobre de partidismes han estat defensant els drets fonamentals en les situacions més dures i més difícils, i no parlo només d'ara, sinó de molts anys enrere, perquè són moltes ja les batalles que hem compartit. I aquesta combinació crec que efectivament se'ns obre un camí de diàleg i d'esperança, i que podem deixar enrere la crispació i les situacions tan doloroses i aconseguir que la gent que està injustament a la presó pugui sortir d'una vegada, quan abans millor, però també que puguem avançar amb un diàleg franc, honest, sobre com avancem amb drets i llibertats des del respecte mutu, i espero des de la col·laboració entre les forces progressistes, perquè el context a Europa i al món és molt dur, perquè l'extrema dreta està creixent i s'està organitzant, i l'últim que necessitem és que les forces progressistes es barallin entre elles. Així que això espero poder liderar a partir del 26 de maig amb la força de la gent, igual que vam guanyar fa 4 anys. Moltes gràcies.